descoberta del Perú. Al Perú hi trobem antigues construccions que desafien les tecnologies més modernes. Com podien els habitants de l'antic Perú edificar aquestes meravelles i posseir aquests coneixements? Ells mateixos ens en donen la resposta. Diuen que aquesta saviesa la transmeten els déus, que és l'herència d'una civilització evolucionada, actualment oblidada i dotada d'una tecnologia extraordinària. Ha passat més d'un segle des que es va descobrir, però els forts vents de la península de Paracas, a uns 250 quilòmetres al sud de Lima, no han esborrat el rastre de la gegantina figura excavada a la sorra. Se'n diu el trident o el canelobre de Paracas. Sembla que la va realitzar la cultura de Paracas, que va habitar aquesta zona entre el 300 abans de Crist i el 200 després de Crist. Però només és una hipòtesi. De fet, les poques cròniques que en parlen no en revelen els autors, ni n'indiquen la data de realització. No disposem d'anàlisis per datar una simple excavació a la sorra, i pels voltants no s'han trobat restes d'origen orgànic, com ara teixits, utensilis o altres elements indispensables per a la datació amb el carboni 14. Restes que generalment s'associen a un lloc per fixar-ne una data més o menys precisa. El seu significat també és incert. Es va pensar en un senyal que indicaria la direcció cap a indrets de l'antic imperi Inca, com ara Cusco, Machu Picchu o Nazca. Però després es va comprovar que el perllongament del seu eix central es perd directament en l'oceà Pacífic. Una altra hipòtesi suggereix que es tracta d'un símbol religiós. L'arbre de la vida, potser? O bé, la representació sobre la Terra d'una constel·lació. La Creu del Sud, potser? En tot cas, els gairebé 200 metres de llargària de l'eix vertical central, els prop de 120 metres de l'eix horitzontal i la seva inclinació d'uns 40 graus semblen pensats per fer-lo visible a gran distància. Un senyal indicador, per tant, una espècie de far. Efectivament, arribant des del mar es comença a albirar a més de 15 quilòmetres de distància de la costa. Des del cel, però, encara s'albira abans. Segons les recerques del professor Zecharia Sitchin, un dels principals coneixedors mundials de l'escriptura cuneïforme sumèria i expert en civilitzacions antigues, el símbol representa el déu Viracocha i marca el punt inicial del seu trànsit per aquestes terres. Un ésser superior, el cap d'un poble que podia lliscar sobre l'aigua i volar, adorat amb noms diversos arreu de l'Amèrica Central i del Sud, que havia restablert la civilització després del gran diluvi. Viracocha, tanmateix, no s'assemblava en absolut als pobladors del continent d'aquell temps. No era de pell fosca ni barbamec. Era de pell blanca i tenia pèl a la cara. Es tractaria, potser, del supervivent d'una antiga civilització avançada caiguda en oblit, escapat d'una catàstrofe d'abast planetari? El cap d'un petit grup dotat d'una tecnologia incomprensible per aquells pobles antics? L'antic poble Paracas, que va viure al voltant de la zona del Canelobre, era senzill i pacífic. Vivia de la pesca i d'una agricultura rudimentària. Els Paracas eren teixidors hàbils i creaven bellíssimes ceràmiques pintades. Però aquest estil de vida topa amb les pràctiques que més els caracteritzen: la trepanació i la deformació de cranis.
La deformació s'obtenia embolicant el cap dels nounats amb venes o amb tauletes de fusta que obligaven els ossos del crani a créixer de manera anòmala. Un costum que devia resultar molt dolorós i que tanmateix es va practicar durant molt de temps i es va difondre en llocs tan llunyans com Egipte, Malta o l'Amèrica Central. En aquests jaciments s'hi han trobat cranis deformats de més de 6.000 anys d'antiguitat. Encara no s'ha descobert l'autèntica motivació d'aquesta pràctica. La finalitat estètica no sembla justificar-la, i la seva difusió en civilitzacions que no tenien cap mena de contacte entre si fa encara més inexplicable la seva expansió. D'altres pobles practicaven deformacions que avui dia considerem aberrants, com la inducció a l'estrabisme dels maies o la deformació dels peus de les dones dels xinesos. Però aquests costums es van limitar a aquelles cultures en concret, sense difondre's per altres pobles, com és el cas, en canvi, de les deformacions de crani. D'altra banda, aquesta deformació era considerada un senyal distintiu i la practicaven tan sols les classes més elevades. Les representacions de Viracocha que ens han arribat presenten un ésser de bust rebessut, cames curtes i, sobretot, amb un gran cap. Per tant, deformar els cranis era una manera d'assemblar-se als déus? Ica és una petita ciutat al sud de Lima, en un petit museu de la qual es custodia un enigma arqueològic no resolt. El doctor Javier Cabrera d'Arkea era el metge d'aquesta població. Benvolgut i respectat per tothom, a més, pel fet de ser descendent dels fundadors de la ciutat, va transformar progressivament el seu consultori mèdic en un museu. Avui dia, a les tres sales de què consta, s'hi conserven unes 11.000 pedres que pesen des de pocs grams fins a 500 quilos. Són andesites carbonitzades d'origen volcànic que daten del Mesozoic, l'era prehistòrica iniciada fa 300 milions d'anys i acabada fa 65 milions d'anys. A la superfície hi veiem gravats. La història va començar el 1966, quan un amic va regalar a Cabrera una pedra amb un animal prehistòric gravat. La pedra el va encuriosir molt. Va descobrir que havia estat trobada al veí desert d'Okukaje i que n'hi havia moltes més. Les pedres havien generat fins i tot un petit comerç. De fet, els camperols les recollien i les venien als turistes com a souvenirs. Li van explicar que les pedres havien sortit a la llum el 1960 arran d'una crescuda del riu Ica. Per a Cabrera, allò va ser com una revelació. Des d'aleshores, el metge peruà va començar a col·leccionar i estudiar apassionadament aquestes pedres i s'hi va dedicar fins a la seva mort el 2001. A mesura que avançaven els seus estudis, el doctor Cabrera es convencia cada cop més que les figures gravades a les pedres no eren simples realitzacions artístiques, sinó alguna mena d'escriptura ideogràfica, i va decidir classificar-les per temes. Els gravats il·lustren coneixements complexos sobre matèries més o menys usuals, com l'astronomia i la geografia, però també sobre altres d'insòlites, com la cirurgia. Les pedres poden considerar-se, per tant, com les pàgines d'una immensa biblioteca. A la superfície s'hi veuen representacions d'òrgans humans, trasplantaments de cor, mapes geogràfics de tot el planeta que mostren com eren els continents fa milions d'anys, astrònoms que estudien el trànsit dels cossos celestes, carros tirats per cavalls, cangurs, homes amb dinosaures. Però si els dinosaures es van extingir fa 65 milions d'anys i l'aparició de l'home sobre la Terra es creu que data de no fa gaires milions d'anys, com és possible que es trobin representats junts en aquestes pedres? Costa d'imaginar que aquesta civilització hagués abastat, en una època tan remota, el grau de coneixements il·lustrat de les escenes. L'anatomia, de fet, no neix fins al segle XV, mentre que el primer trasplantament de cor data del 1967.
El coneixement de l'esfericitat de la Terra es remunta a pocs segles abans de Crist. Així com l'ús del telescopi per a l'observació del firmament, el devem a Galileu al segle XVII. Els cavalls feia mil·lennis que s'havien extingit abans de ser reintroduïts al continent americà pels espanyols al segle XVI. I els antics habitants del Perú no feien servir la roda. I, evidentment, els cangurs eren desconeguts pels pobles precolombins. Ens trobem davant del descobriment arqueològic més important dels nostres temps o d'un cas flagrant de falsificació. Per diversos arqueòlegs, es tracta de falsificacions realitzades en gran part per una parella de camperols per vendre-les als turistes. Davant d'aquesta tesi, cal posar de manifest unes quantes dades. Es calcula que, entre les reunides per Cabrera, les que posseeixen els col·leccionistes peruans i les que han sortit a l'estranger, la suma de pedres gravades puja a un total de més de 50.000 peces. Un nombre altíssim, fins i tot per una incansable parella de falsaris. D'altra banda, hi ha pedres que pesen uns quants quintars. Quin sentit tindria fabricar uns souvenirs tan voluminosos i difícils de vendre? Costa de creure també que dos camperols amb prou feines capaços de llegir i escriure puguin tenir els coneixements científics gravats a les pedres. El cronista Juan de Santa Cruz Pachacuti Llamqui dona compte en un escrit del segle XVI que els inques en deien pedres manco, que vol dir pedres de poder. I que, segons una antiga tradició, formaven part de l'aixovar funerari dels nobles. Aquest extrem es va confirmar l'agost del 1966, quan Santiago Agurto Calvo, de la Universitat de Lima, i l'arqueòleg Alejandro Petzia, de l'Institut Nacional d'Arqueologia peruà, en van trobar alguns exemplars en tombes preincaiques. La notícia va sortir el desembre d'aquell any al suplement científic d'un diari de Lima. Però les dades científiques més espectaculars s'obtenen mitjançant les proves de laboratori. Cabrera les fa analitzar per la Societat d'Enginyeria de Mines de Mauricio Hochschild i per l'Institut de Mineralogia i Petrologia de la Universitat de Bonn, a Alemanya. D'acord amb la capa d'oxidació que cobreix les incisions, les pedres haurien estat gravades fa almenys 12.000 anys. El Museu d'Aeronàutica de Lima, que en posseeix al voltant de 60 exemplars, fa repetir les anàlisis i la dada es confirma. Les gravacions tenen almenys 12.000 anys d'antiguitat. Certament, no són els milions d'anys que es dedueixen de les escenes amb homes i dinosaures. Però fins i tot fa 12.000 anys, els dinosaures ja s'havien extingit i no es coneix cap civilització d'aquella època que disposés d'un bagatge cultural tan avançat. Segons Cabrera, aquesta cultura que ell va anomenar civilització gliptolítica, és a dir, civilització de gravadors de pedres, va desaparèixer per una catàstrofe planetària causada pel mal ús de la seva pròpia tecnologia. Van ser, potser, els supervivents els qui haurien fet les gravacions per transmetre els seus coneixements i la seva història? Certament, la pedra és un suport que es manté inalterable durant segles. És cert també que els agricultors poden fer falsificacions, i n'hi ha moltes, però amb les anàlisis és fàcil descobrir-les. Per això les pedres d'Ica continuen sent un misteri arqueològic amb les seves fantàstiques representacions. Trasplantaments de cervell. Sistemes piramidals per transformar l'energia solar i distribuir-la per fer-ne ús. Màquines voladores amb l'aspecte d'estranys ocells mecànics. Però el vol humà és un dels grans èxits dels temps moderns. Fins no fa gaire encara es considerava impossible. I l'ús del sol com a font d'energia és igualment recent. El descobriment de l'energia fotovoltaica es remunta, de fet, a finals del segle XIX. Quin poble pot ser aquest que emergeix de l'abisme del temps amb uns coneixements tan complexos? L'aspecte dels homes gliptolítics és increïblement similar a les representacions de Viracocha, especialment la que es troba a la Porta del Sol de Tiahuanaco, a la vora del llac Titicaca, a Bolívia. I veiem, efectivament, un ésser de cames rabassudes, ventre prominent i un cap desproporcionat en relació amb el cos. La mateixa constitució física que els homes gliptolítics.
D'altra banda, Ica és a prop de la zona del Canelobre, on residien els paraques, els quals, per indicar la pertinença a les classes nobiliàries, es deformaven el crani. Potser per assemblar-se a uns antics viracotxes? Els paraques practicaven també la trepanació de cranis, i a les pedres d'Ica, els homes gliptolítics duen a terme operacions de cervell. A més, a la península de Paracas hi ha el Canelobre, que, segons el professor Zecharia Sitchin, indica el començament dels territoris on hauria viscut Viracocha amb la seva gent. I Ica també és a prop de la plana del Nazca, on trobem uns grans dibuixos visibles només des del cel, dibuixos que tornem a trobar gravats a les pedres d'Ica. Pot tractar-se tot plegat del resultat d'una sèrie de coincidències casuals? Potser la plana del Nazca pot afegir altres elements a aquesta investigació. La Panamericana Sur talla com una fosca ferida la immensa plana desèrtica del Nazca, on es troben els dibuixos que han ocupat estudiosos d'arreu del món amb l'afany d'explicar-ne el misteri. El tram entre els quilòmetres 419 i 465 passa ben bé pel mig de les misterioses figures, però des de terra és impossible adonar-se'n. A primera vista només es veuen roques, solcs poc profunds i clapes de terreny de colors diferents i de forma indefinida. Des de la torre, de 14 metres d'alçada, la visibilitat millora només lleugerament. I tanmateix, sobre la plana es distribueixen en tota la seva extensió més de 200 dibuixos i prop de 13.000 figures geomètriques. Només des de l'aire és possible adonar-se de l'aspecte real de les figures traçades a terra. La plana del Nazca és un dels llocs més àrids i inhòspits del planeta. De fet, el volum de precipitacions és d'un centímetre cúbic anual. Aproximadament un quart d'hora de pluja durant un període de 12 mesos. Un veritable infern àrid i pedregós. Però al mateix temps, un lloc ideal per dibuixar figures que poden romandre inalterades durant segles. Estos terrenos son muy especiales. Si usted entra a la pampa y la pisa, tenga la seguridad que va a regresar dentro de 100 años y va a encontrar su rastro. Porque están formados de guijarros ferrosos que en el día refletan el calor y ocasionan un colchón de aire caliente. Que cuando vienen las arenas, este colchón de aire caliente no permite que se asienten y las lleve hacia otro lado. Además, estos guijarros solamente son superficiales, que son color marrón, y si usted pisa sale una tierra blanca y esa va a quedar permanentemente. Es por eso que estas líneas han podido mantenerse durante siglos, porque justamente estos pequeños remolinos que se forman a consecuencia del aire caliente son como los corredores de la pampa. Un terreny ideal per a la conservació en el temps, però que no explica com els antics habitants del lloc, els nazques, van poder dibuixar figures i traçar línies quilomètriques, la majoria de les quals són visibles només des del cel. Muchas de las figuras son observadas fácilmente desde las colinas o montañas que rodean el desierto. Otras figuras muy grandes no pueden ser observadas de estos lugares. Es muy difícil, solamente son observadas en su totalidad desde lo alto. ¿Cómo lo hicieron? No lo sabemos. Eso todavía queda en misterio. Efectivament, com ha assenyalat el professor Azabache, per tenir una visió global de les figures més grans i dirigir-ne l'elaboració, hauria calgut una visió de conjunt que només es pot obtenir des del cim d'un turó prou alt. I a la plana no n'hi ha. Per tant, només queda emprendre el vol. Però fa segles, qui tenia la capacitat de volar en aquesta plana? La tradició oral dels nazques parla clar. Els viracotxes. Les figures estan executades amb una precisió que ha desconcertat tots els estudiosos que les han examinat. A més, els dibuixos zoomorfs estan traçats amb una única línia contínua, per tant, amb una tècnica més difícil pel que fa a línies i geometries.
Sembla que, com més complexes, haurien de ser més recents. Però en realitat és el contrari. Són més antigues. Així, doncs, la lògica segons la qual el progrés humà avança amb el temps es desmunta amb aquesta aparent regressió tecnològica. Com s'explica? Potser als habitants de la plana els va mancar un suport tècnic indispensable. Un cop més, la tradició oral ens ajuda, informant-nos que, de sobte, els viracotxes van marxar cap a un destí desconegut. Podria ser aquesta l'explicació? Els viracotxes, els antics déus, tenien una capacitat tècnica extraordinària i podien volar. En la seva absència, els nazques es van veure incapaços de dibuixar altres figures zoomorfes. Per això, es van limitar a continuar amb les línies i les formes geomètriques més fàcils d'executar. Només en època moderna ha estat possible entendre els dibuixos de Nazca. Una època en què l'home ha fet realitat un vell somni, volar. El primer de descobrir la veritable naturalesa dels solcs incomprensibles traçats a terra va ser el geògraf nord-americà Paul Kozok, el 1939, mentre sobrevolava la zona amb un petit avió. Va provar també de descobrir-ne el misteri amb la hipòtesi que es tractava d'un calendari astronòmic. Però la investigadora més famosa de les línies va ser l'alemanya Maria Reicha. L'erudita, anomenada afectuosament pels peruans la Dama de Nazca, té també el gran mèrit d'haver lluitat per la preservació d'aquest jaciment extraordinari i d'haver aconseguit que la UNESCO el declarés Patrimoni de la Humanitat. A la petita ciutat de Nazca hi ha una associació i un museu amb el seu nom. La seva tomba és al jardí del museu. Era de María tener en custodia su cadáver, una tumba que tenemos aquí en el museo, y luego su honestidad y, digamos, concentrarse, integrarse íntegramente dentro de la protección y el cuidado de estas líneas. Maria Reicha es va dedicar a l'estudi dels dibuixos de la plana des del 1949 i va mantenir aquesta passió fins al 1998, any de la seva mort. La seva hipòtesi és una de les més acceptades. Existe una infinidad, ¿no?, de hipótesis, pero una de las hipótesis más difundidas es la hipótesis sostenida por la doctora Tedesca María Reicha, quien sostiene que esto fue un gran calendario astronómico de caracteres agrícolas. Victoria Nikitsky viu a la ciutat de Nazca i va conèixer Maria Reicha durant els últims anys de la seva vida, quan l'erudita s'havia quedat cega i estava prostrada al llit. Escriu textos de divulgació sobre els dibuixos de la plana del Nazca i explica als turistes, amb l'ajuda d'una simple maqueta feta per ella, la gran tasca duta a terme per Maria Reicha a l'àrida pampa dels antics nazques. La araña y la figura del mono están directamente relacionadas a la constelación de la Osa Mayor, en el caso del mono, y en el caso de la araña, con la constelación de Orión. Están relacionadas al solsticio de verano. Por esa manera se podría prever, saber exactamente cuándo vienen las aguas. ¿Un enorme calendario astronómico? ¿Es aquesta la respuesta? Pero ¿era necesaria tanta complejidad només per comptar amb un calendari astronòmic que es podia haver construït d'altra banda d'una mida menys mastodòntica i feixuga? Un calendari astronòmic per a usos agrícoles, a més, segurament s'havia de fer de pressa perquè fos útil per a la supervivència. Però aquí, els arqueòlegs parlen d'un període de realització d'uns 1.500 anys. Quin sentit té, a més, dur a terme una feina d'aquesta magnitud visible només des del cel? Sense la capacitat de volar, molts dels senyals fets a terra resulten incomprensibles i, per tant, inútils. Moltes figures, d'altra banda, sotmeses a anàlisis informàtiques per contrastar aquesta teoria, no sembla que tinguin cap significat astronòmic. De manera que fins i tot els estudis de Maria Reicha revelen només en part el misteri de la Pampa.
i l'enigmàtica figura dibuixada al costat d'un turó sembla que mira i saluda algú que vola. Però qui volava en el passat remot? Un misteri que s'ha fet encara més pregon els darrers anys amb el descobriment d'altres dibuixos i formes geomètriques a la plana veïna de Palpa. L'estil és similar als de Nazca, però són encara més antics i el conjunt és també únicament comprensible des de l'aire, en vol. En definitiva, els dibuixos de Nazca i Palpa ocupen una superfície total de 600 quilòmetres quadrats. I per a la seva realització es van haver de moure milers de tones de roques. Només un motiu d'enorme importància pot justificar una obra d'aquesta envergadura. A la ciutat de Nazca es troba el Museu Didàctic Antonini, que conserva moltes restes arqueològiques de la cultura del Nazca. L'última que va habitar aquest territori abans de l'arribada dels Inques, que la van integrar al seu imperi i en van esborrar els hàbits i els costums. Els nazques havien assolit un notable desenvolupament artístic i cultural, com ho testifiquen una ceràmica exquisidament pintada i el sistema complex i eficaç d'aqueductes subterranis que van construir. En aquestes troballes no hi ha elements que ajudin a aclarir el misteri de l'origen i significat dels dibuixos de la plana. Amb l'excepció d'una pedra gravada, trobada en una tomba nazca. L'elaboració no és tan acurada com la de les pedres d'Ica. I els dibuixos representen elements relacionats amb el món quotidià dels nazques. Però per què gravaven aquestes pedres els nazques quan eren capaços de pintar bellíssimes ceràmiques de colors i de teixir túniques finament brodades? Era una manera, potser, de reproduir tot el que havien vist en troballes considerades per ells de gran importància com les pedres d'Ica? Un cop més apareixen les roques tallades, considerades pedres de poder. O potser també pedres del coneixement. Existeix una connexió real entre Ica i Nazca? Una crònica del 1586, escrita pel magistrat Luis de Monzón, reporta la visió dels nadius de la plana sobre l'origen dels dibuixos. En època antiquíssima, un petit grup de persones diferents dels indis, anomenats Viracochas, van arribar a aquestes terres i, obeint-los, els indis els van seguir i van construir camins que encara ara es poden veure. Els Viracochas se'n van anar d'improvís, però van prometre tornar. Un record i una promesa tan vius entre aquella gent que van enlluernar inques i asteques quan es van topar per primera vegada amb els conqueridors. Van confondre els espanyols amb déus retornats i això va permetre que un grapat d'homes derrotessin exèrcits aguerrits i molt més nombrosos. Però qui eren realment els Viracochas? Som davant d'un mite, d'una llegenda o d'una veritat històrica. Són realment ells els inspiradors de les grans civilitzacions del passat? Els déus podien ser els supervivents d'una civilització remota i oblidada que havia assolit un nivell de desenvolupament igual o superior a l'actual? La crònica de Monzón i la pedra gravada que s'exposa al Museu Antonini afegeixen una peça nova i important als altres indicis. I les antigues tradicions orals van perdent el regust del mite, de la llegenda, i s'amaren del de la història. L'altiplà de Marcahuasi és a 4.200 metres sobre una muntanya, a 80 quilòmetres al nord-est de Lima. Encara avui dia és poc conegut, en part perquè per anar-hi més que un viatge cal organitzar una autèntica expedició. De fet, l'últim tram de carretera per arribar a San Pedro de Casta, l'últim nucli habitat de l'altiplà, és un camí de ferradura que s'enfila pels flancs de la muntanya durant uns 30 quilòmetres, amb tot just l'amplada per passar-hi un cotxe. Transitar-hi de nit, sense un guia local, és una empresa encara més àrdua.
Calen més de 5 hores de viatge per arribar al poblet a 3.200 metres d'altitud. El turisme de masses no ha trasbalsat encara amb les seves comoditats el territori salvatge que envolta l'altiplà. Marcahuasi va ser descobert per l'arqueòleg peruà Daniel Ruzo de los Heros als anys 50. Les seves recerques el van convèncer que existien entrades a una mítica xarxa de túnels subterranis que travessarien l'Amèrica del Sud, així com restes d'escultures realitzades en una època remota per un poble desconegut i molt avançat, que va anomenar cultura masma. Podria tractar-se d'un altre indici del pas dels mítics viracotxes? Al petit museu a San Pedro de Casta es conserven nombrosos objectes trobats per Ruzo a l'altiplà. Procedeixen d'un assentament inca de Marcahuasi molt posterior a la desaparició de la misteriosa cultura masma. Entre les diverses troballes destaquen les mòmies. Les seves expressions han quedat paralitzades en un instant de terror etern. Potser són les restes de presoners inques torturats durant la conquesta espanyola, però no se sap amb certesa. La plaça de terra de San Pedro és el punt de partida dels visitants que es dirigeixen a l'altiplà. El camí que porta Marcahuasi és encara més incòmode que el que recorre la vall. Es pot fer a peu o amb animals de càrrega, absolutament necessaris quan es vol dur equipatge d'un cert pes i amb volum fins als 4.000 metres de l'altiplà. En un dels punts més alts es troben les primeres restes de l'antic assentament inca. Més endavant se'n troben d'altres. Aquestes ruïnes donen nom a l'altiplà. Es tracta d'unes de les poques construccions inques amb dos nivells habitables. I Marcahuasi significa, precisament, casa de dues plantes. Daniel Ruzo de los Heros va estudiar els jaciments de l'altiplà durant 8 anys consecutius, treballant in situ durant 6 mesos l'any. La petita cabana on s'estava l'arqueòleg continua en òptimes condicions i és una parada obligatòria per a tothom que visita Marcahuasi. En Manuel Olivares és un guia experimentat i coneix l'altiplà a la perfecció. Va acompanyar Ruzo durant els anys en què l'arqueòleg estudiava els gravats i les cavitats de Marcahuasi. Encara avui, don Manuel continua fent de guia per als pocs turistes i investigadors que s'aventuren a l'altiplà. En l'any 52 llegó per primera vez Daniel Ruzo. Y hemos subido aquí a Marcahuasi. Y aquí a Marcahuasi hemos estado 8 años con él. Y en los 6 meses trabajaba acá arriba. Un día, una semana en Lima, otra semana acá en San Marcahuasi. Y ese era su trabajo. Don Manuel acompanya sempre els visitants a plantar el campament base en un anfiteatre natural que protegeix les tendes dels vents que bufen a l'altiplà. Des d'aquí hi ha prop d'una hora de camí fins a arribar a un conducte que, segons creia Ruzo, comunicava la mítica xarxa de túnels subterranis que connectaria punts del territori a centenars de quilòmetres de distància. El lloc es diu Infernillo, nom que dona una idea clara del que en pensen els nadius d'aquest túnel. L'entrada al conducte és a uns 7 metres sota terra i s'hi arriba a través d'una esquerda entre dues grans roques. Quan treballava per Ruzo, Manuel s'hi va endinsar diversos metres. Però l'arqueòleg, tement per la seva integritat, li va impedir continuar el descens.
arribar a l'entrant cal dotar-se d'equips de muntanya. Malauradament, les fortes pluges que cauen a l'altiplà han transportat fang i detritus que ara bloquegen l'entrada. Per obrir-la, caldrien equips d'excavació i llargues jornades de treball. Però els túnels no són l'únic enigma de Markawasi. A l'altiplà hi trobem també desenes de figures misterioses identificades i catalogades per Rufo. L'arqueòleg sostenia que la tècnica utilitzada pels masmes per esculpir les roques de Markawasi és diferent de qualsevol altra coneguda. La va anomenar escultura orgànica i, segons ell, era obra d'una societat molt avançada amb una manera diferent de veure la realitat i de representar les formes. Un món on la màgia i el vincle entre el cel i la terra tenia un paper clau. Son aproximadamente 32 figuras que se pueden encontrar aquí en Markawasi. Cada una despierta cierto o demasiado interés en conocer cómo fue que se pudieron hacer estas piedras. Para mí, en lo personal, queda muy claro que ha sido gente muy preparada, de otra mentalidad, una civilización muy, muy especial. Con muchos conocimientos. Rufo va descobrir que per reconèixer les figures esculpides a la roca cal mirar-les des de la distància i l'angle adequats, amb unes condicions de llum determinades i a una hora del dia i fins i tot en un període de l'any precís. Si no es donen aquestes condicions, les escultures són indesxifrables. Aquesta roca va ser nomenada per l'estudiós el lleó africà. I només se'n percep la forma quan es mira des de cert angle, tal com va indicar Rufo. Vista des d'altres angles, no mostra cap forma entenedora. La identificació de les escultures resulta encara més difícil a causa de l'erosió natural deguda al llarg lapse de temps transcorregut des de la seva creació. El període suggerit per Rufo es remunta molt abans de la història comunament acceptada. Es parla d'èpoques molt remotes, més de 10.000 anys enrere, un període de temps que ha convertit en pols qualsevol tipus d'estri o d'artefacte que haguessin pogut deixar els misteriosos escultors, cosa que fa descartar les anàlisis actualment disponibles per a la seva datació correcta. Aquí, bueno, este es Markawasi. Este es el monumento de los materiales. Muchas figuras más que existen más allá. L'obra més coneguda de Markawasi és el Monument a la Humanitat. El nom el devem a Rufo, però ja era coneguda des de fa molt temps pels habitants locals que en deien el Cap d'Inca. La roca fa 25 metres d'alçada i està molt erosionada, però el perfil és clarament humà. Rufo va descobrir que observant-la des de diferents angles i en condicions de llum diferents, sobre la seva superfície es fan visibles altres rostres de mides diverses, pertanyents a totes les races humanes. D'aquí la raó del seu nom actual, Monumento a la Humanidad. A l'altiplà hi ha altres figures visibles, algunes clarament identificables. D'altres estan ocultes en el paisatge arcà de l'altiplà, esperant les condicions ideals per revelar-se als ulls de l'observador. Nombrosos arqueòlegs, però, no estaven d'acord sobre l'origen artificial de les escultures. Sostenien que havien estat esculpides per l'erosió natural i per l'acció de la intempèrie. Rufo, convençut de l'autenticitat del seu descobriment, va convidar científics destacats a visitar i estudiar les escultures i les dades que n'havia obtingut. L'alemany Albert Glessacke, el francès Marcel Ormé, l'arqueòleg austríac Hans Schindler Bellamy i l'anglès Peter Allen concorden amb les tesis de Rufo.
Allen va visitar personalment les escultures de Markawasi i en va quedar tan impressionat que va afirmar: el fet que posseeixin aquesta particularitat implica una tècnica poc comuna. Un cop més, el món de la ciència es divideix en dues postures oposades. Qui té la raó? I una vegada més s'imposa la pregunta de sempre. Però la gent que habitava antigament l'altiplà tenien memòria de l'origen d'aquest lloc considerat sagrat pels inques? Pedro Cieza de León, cronista espanyol que acompanyava els conqueridors, els va preguntar si sabien qui havia fet les estranyes formes que es trobaven a l'altiplà. Li van respondre que eren obra d'homes procedents de lluny, d'estrangers barbuts i de pell blanca. Les impressionants ruïnes de Chavín de Huántar es troben a uns 3.200 metres d'altitud a les muntanyes del nord del Perú. S'atribueixen a la cultura Chavín, una de les més importants de l'antic Perú, considerada la matriu de les civilitzacions andines posteriors. Es va desenvolupar sobtadament al segle XIII abans de Crist i la seva influència es va estendre fins a zones de la costa força allunyades. Tot el complex d'edificis està orientat en direcció est-oest, entre els quals sobresurt el gran temple que domina el lloc. És anomenat El Castillo, i està fet amb blocs de pedra de volums i pesos diversos i de forma més o menys regular. Les parets estaven cobertes amb grans lloses de pedra, sovint gravades amb el característic estil de Chavín. A les columnes de la porta d'entrada al temple hi trobem gravats similars. I en algunes lloses també de pedra de l'antiga plaça circular. Les parets del Castillo estaven decorades amb més de 200 caps de pedra anomenats caps buits. Actualment se'n conserva in situ només un. D'altres es conserven al petit museu de Chavín. Aquí en la sala de exposición tenemos cabezas clavadas con rostros fieros, con rostros de asombro. Los estudiosos dicen de que estas cabezas clavadas están en un estado de trance, en un estado de alucinógeno, y que dan un aspecto terrorífico al visitante que venía en ese entonces, ¿no? Y que estas cabezas clavadas estaban empotrados, clavados en los muros de Chavín, del templo principal. La religió del poble Chavín estava basada en el culte del déu Jaguar i tenia l'origen en el vincle atàvic entre l'home i el bosc. Una religió que, com explica el director del museu, terroritzava els creients a través de pràctiques que probablement feien servir substàncies al·lucinògenes. Sembla estrany que un poble amb una religió tan primitiva tingués els coneixements necessaris per construir les imponents estructures de Chavín. És possible que els Chavín ocupessin senzillament estructures preexistents construïdes per un poble ja desaparegut, dipositari de coneixements més avançats? Del Castillo també en diuen el Temple Vell, però observant-lo detingudament, més que no pas un temple, sembla un cofre gegantí. Els seus murs gruixuts, de fet, no tenen finestres, i a l'interior no hi ha sales grans per al culte. Un túnel subterrani porta una petita estança en forma de creu, al centre de la qual sobresurt l'element més preciós i sagrat de Chavín. Un monòlit de granit de 4 metres i mig d'alçada,
sobre el qual hi ha gravada una figura antropomorfa monstruosa de trets feréstecs. L'estil és típic dels Chavín i representa la màxima divinitat d'aquesta antiga cultura, el déu jaguar. El monòlit és anomenat el lanzón, la llança, i tant la galeria des de la qual s'hi accedeix com l'angosta sala on es troba no són adequades per a celebracions religioses multitudinàries. Es tractaria, per tant, d'un despropòsit. Normalment la deïtat ha d'estar a la vista d'un gran nombre de persones perquè puguin reverenciar-la i adorar-la. Al jardí del Museu de Chavín es pot veure una reproducció del monòlit de mida natural i una altra de plana sobre una paret. L'aspecte del lanzón és increïblement similar a les representacions de Viracocha. Veiem efectivament un ésser de cames rebessudes, ventre prominent i cap desproporcionat en relació amb el cos. Pot tractar-se senzillament del resultat d'un seguit de coincidències? Podria ser un altre indici de l'existència dels legendaris Viracochas? Des de les entrades obertes a la part superior del Temple Vell i d'altres en llocs diversos, s'accedeix a una intricada xarxa subterrània de passadissos, estances, túnels, conductes d'aire i canalitzacions d'aigua. Les canalitzacions, avui dia inactives, obstruïdes per detritus i runa, temps enrere connectaven les aigües de dos rius entre els quals se situa Chavín de Huántar. El Huachexa, que domina Chavín, i el Mosna, que es troba més avall. L'aigua baixava del Huachexa i a través dels conductes omplia la gran plaça excavada davant del Castillo per abocar-se posteriorment al Mosna. Una xarxa hidràulica tan complexa podia tenir exclusivament una finalitat ritual? I els soterranis de Chavín podien formar part de la llegendària xarxa de túnels que hauria connectat diversos jaciments en un passat oblidat? L'arqueòleg López, responsable de Chavín, afirma que hi ha realment túnels subterranis que surten de Chavín cap a altres assentaments encara inexplorats de les muntanyes circumdants. La gente antigua del pueblo de Chavín está hablando de túneles, de canales que se conectan a un sitio llamado Pog, al oeste de este sitio. Está a escasos, de repente, 2 kilómetros, pero que está en una parte superior. La gente está hablando siempre de esto, la gente antigua de Chavín. Es muy posible entonces que haya conexión. Per primera vegada, les càmeres de televisió tenen accés a alguns túnels de Chavín encara inexplorats. Transitar-hi és força incòmode i la presència de ratpenats els fa encara menys practicables. La xarxa de túnels subterranis és realment intricada. La hipòtesi que tot això només tenia una finalitat religiosa és cada cop menys acceptable. Va ser realment el poble de Chavín qui la va construir? O simplement es van establir en construccions ja existents i les van adaptar a les seves necessitats. Construccions edificades per un poble desaparegut amb un nivell més alt de coneixement? L'arqueòleg nord-americà Ephraim George Squier, en el seu llibre El Perú, incidents de viatges i exploracions en terres dels Inques, publicat a Nova York el 1887, creu que en la història del Perú han existit dues èpoques culturals diferents. Una d'antiquíssima, amb uns coneixements científics molt avançats, i una altra de més recent, com la dels Inques, de nivell cultural molt inferior. Segons Squier, entre aquestes dues cultures va transcorre un lapse de temps difícil de calcular, però segurament llarguíssim. Està igualment convençut que les antigues i complexes troballes peruanes són el vestigi d'una tecnologia avançada, l'herència d'una humanitat oblidada. Els túnels s'estenen a distàncies encara desconegudes. I a més dels perills que comporta transitar-hi, n'hi ha molts d'ensorrats o obstruïts. Arribats a un cert punt, es fa impossible continuar. Per sort, hi ha sortides laterals que donen a la gran plaça central. A
Els túnels i tot el complex de Chavín continuen sent un misteri absolut, i els dubtes sobre el seu veritable origen es van fent més consistents. Qui els va construir realment? El professor Walter Krikeberg, en un dels seus llibres sobre les antigues cultures americanes, diu: "Les més antigues i més avançades civilitzacions precolombines apareixen de sobte, aparentment desproveïdes d'arrels i d'etapes preliminars. Això es pot explicar només com a conseqüència d'un impuls extern que hauria influït en l'Amèrica Antiga. Un impuls extern, tal com suggereix la tradició oral dels antics pobles precolombins que deien: "Van ser els viracotxes, homes d'una gran saviesa i de poders extraordinaris, blancs de pell i barbuts, els qui van restablir la civilització després del gran diluvi".